L'any passat varen oferir els Pirates del Carib juntament amb la banda d'Esmercadal. Enguany, els integrants de la banda municipal de Ciutadella han estudiat les partitures de Pink Floyd des de principi d'any i al maig varen començar a assajar amb el grup de Xanti Gordi. Des del primer dia ja sonava tot perfecte perquè són músics tots excepcionals, amb una facilitat de lectura musical fora del normal i bueno, nosaltres ja t'he dit que molt, molt contents, com a The Other Side, molt contents perquè ens sentim molt, molt ben abraçats, diguem, no? Musicalment. El grup The Other Side va començar amb l'espectacle ara fa 7 anys i després de la seva gira per Menorca ha actuat per tot el territori nacional i la majoria de països europeus, però des del començament tenien en ment fer algun dia una versió orquestrada. És una música que casa molt bé amb la simfònica de qualsevol col·lectiu gros, ja sigui orquestra, ja sigui banda en aquest cas. És una música que sempre que acompanya molt bé qualsevol tipus de col·lectiu. Els Pink Floyd tenen una música molt amable. Dimecres, la plaça d'Esborn es buidarà de cotxes per tornar a acollir un espectacle amb la piràmide com a decorat que l'any passat reuní milers de persones.